El mèrit, o un dels que té més mèrits en aquest llibre és l'editor, perquè ni Baldo ni jo pensàvem en cap moment que anàvem a encomanar-nos una cosa així. I a mi quan m'encomanaren de fer un llibre sobre Baldo no vaig quedar estranyat, perquè ell té més mèrit del que es pensa que té, perquè una cosa és, ell sempre diu que estava en un moment adequat quan tocava, no? I que però no solament és estar en un moment adequat, després és fer-se visible, perquè haver pogut anar a Madrid i passar desapercebut. I ell ha sabut singularitzar-se i ha sabut estar allà, que sí que té més mèrit del que es pensa ell. De totes maneres, jo vaig quedar parat un poc de dir com faig això, no? I com a escriptor que vull ser, m'ho vaig plantejar com un repte i dic, vaig a fer el llibre com siga. I el primer que vaig pensar va ser en aquest poema que em permeteu que llisca de Miquel Martí Pou. Diu: ara mateix em figo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven dramaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc i sempre amb el vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no es val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que es posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que es pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti, com bonament li plague, i via fora que tot està per fer i tot és possible. I això és el que me vaig plantejar, el que diu este poema és el que havia de fer, és a dir, contar el moment històric, el petit moment històric que us ha tocat viure en el petit territori en què vivim, no? I des d'aquest punt de vista el llibre té, podríem dir, tres parts. La part de formació d'una persona que naix en l'any 58 en ple franquisme a Sueca, però com bé ha dit Baldo podia ser en qualsevol moment, i com es forma, no? La part, podríem dir, la tercera part com a regidor, com a polític local, i una tercera part que és ja la part de Madrid com a diputat. Doncs això des del principi vaig veure que havia de ser així i vos explicaré per què. Perquè pensava que la gent de les noves generacions havia de conèixer d'on venim. Vull dir, com vam començar nosaltres, no? I aquesta primera part per a mi va ser molt senzilla, perquè Baldo i jo ens coneguem des dels 9 anys, vull dir, a les 9 anys aterrissàrem en el mateix institut, a la mateixa aula, i a més aterrissàrem d'una manera totalment diferent com se va avui a un institut, que això jo crec que és important, perquè ja ho conto jo també. Vull dir, jo vaig vindre, jo vivia a Fortaleny, que és un poble... Vaja Déu, que és molt bona veu. Vale, que és un poble que està a 2 quilòmetres de Sueca, no havia estat a Sueca mai, que és un poble de 30.000 habitants, i mon pare me diu, vés-te'n a l'institut. Això pareix que sigui de cachondeo, però això avui és impossible, perquè les que sou pares ja sabeu com crieu els fills, no? En com tot peu, no? I a Baldo li va dir el mateix son pare, això ho hem parlat, el que conta, i és que son pare va dir agarra la bicicleta i vés-te'n a l'institut. Ell sabia on estava, jo no, però és igual, jo vaig preguntar i tampoc ho sabies on estava. No és que estava a les afores, no estava... Jo que estic allí, des dels 9 anys que estic allí. Si no passa res, el dia 25 d'abril acaba. 10 anys. Bé, era fàcil contar aquesta part perquè la compartim, els dos, no? I compartim un campament a la Falange que conté i compartim sobretot la transició política des d'una professora que venia allí i ens explicava el cop d'estat de Xile en directe, vull dir, perquè nosaltres quan estàvem, no sé, en sisè, crec que era, és quan es produïa el cop d'estat de Pinochet i la professora deixà a part el llibre de text i es dedicà a contar-nos en directe la història real del que estava passant. I també van tindre allí de directora Miguel Ángel Conejero, que està com una cabra, està per el tanquet, que
va fer coses molt bones, no? Com per exemple portar a Lluís Llach, a Pi de la Serra i tal, però al mateix temps estava com una cabra i s'enfadava per tonteries, no? Després, la part de Sueca l'ha fet Junts, també la part política, perquè militàvem en un partit que suposa que coneixeu, que era el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, que jo reivindique molt el paper que va fer en la transició, perquè ara és molt fàcil dir que això era una cosa radical, però en aquell moment era l'únic partit que existia. Teniu que tenir en compte que el bloc no existia, és que fundaren el bloc entre Tanses, Josep Lluís Blasco, que ve del Pesant, i molta gent que ve d'allí, i va ser l'únic partit que plantejava el tema nacional al País Valencià. El primer partit que plantejava el tema de l'Estatut d'Autonomia al País Valencià. Jo encara recorde anar a Prada pels anys 70 a la Universitat Catalana d'Estiu, i allí està Valerià Miralles representant al Partit Comunista, i ell tindrà que dir que nosaltres no teníem dret a l'Estatut d'Autonomia perquè no està acordat. Això és una història que cal que la gent jove la sàpia, que no era tan fàcil. Vull dir, el País Valencià ja l'oposició no es plantejava que tinguera un estatut d'autonomia, i ahir el paper de la campanya que va fer el SAN en aquell moment va ser molt important. Després, vull dir, jo sempre, i Baldo això ho sap, que jo sempre no he cregut en esglésies, no he cregut mai que els partits polítics són esglésies. En això m'agrada el que ha dit l'Àgueda, perquè jo penso que els partits polítics són instruments, i en cada moment toca agafar un instrument. Vull dir, n'hi ha moments que toca agarrar un enxà per fer una feina, i n'hi ha moments que toca un llegó. I perdoneu-me, però si el vostre partit no haurà fet la transformació que ha fet, doncs possiblement avui no, vull dir, que estaria replegant les de terra o en la travessia del desert, no ho sé. Però això seria parlar, i cada un pensarà com voldrà, però jo penso això, que els partits no són esglésies, sinó que són instruments que serveixen per a transformar la realitat. Bé, seguint en el llibre, la part de Sueca, ahir precisament me vaig trobar el primer alcalde de la transició, que era del Partit Comunista, Jaume Lloret. Quan nosaltres arribem a les primeres eleccions democràtiques a Sueca, teníem una organització molt important, de moltíssima gent. Possiblement érem el partit que més militants tenia, però tots érem excessivament joves, tan excessivament joves que no trobàvem a ningú que volguera encapçalar una llista, i no poguérem fer llista. Aleshores ens dividirem en dos, no? Un recolzaren l'alcalde comunista, com per exemple Baldo, i ahir va ser la nostra primera discrepància, perquè jo vaig recolzar a una persona que estava en el Partit Socialista, però era un trotskista infiltrat, que li guanyà un congrés a Felipe González, poca broma, i després va eixir de diputat provincial en aquestes eleccions, i després ho va abandonar, se'n va anar sense res a casa, sense res, després va aprovar les oposicions després, i va fundar un partit que es diu el POSI, no? Jo ja no vaig anar tan lluny, jo simplement vaig limitar a recolzar-me en aquestes eleccions que va... Però vaig trobar, ahir o després ahir, l'alcalde suec, que jo avui dia sembla que tinc més amistat tenir que Baldo, malgrat que ell el recolzar, i jo no, dos vegades. I me va agradar, no està bé que ho diga jo, però com ho diu jo ho dic, que li va agradar molt que el llibre era molt digne en la manera en què contava la transició política, no només al País Valencià, sinó a Sueca. I jo estic especialment content d'aquesta part, perquè a banda de que jo tinc memòria, he hagut d'investigar i de mirar algun paper o el que siga. I després la tercera part és fonamental, no? I jo crec que se resumeix en el tema de que una xiqueta diu, mira, a mon pare li ha costat tota la vida arribar així, el dia que Baldo va ser diputat, i jo la primera va acertar. Això és un motiu d'alegria, de veure que elecció darrere elecció no te menges una rosca, no trau representació, i una xiqueta de 18 o 19 anys a la primera va acerta. I això, i al mateix temps els altres que diuen això, que tota la vida.
I per això jo crec que és tan important el fet que Baldo hagi arribat a Madrid, no solament l'haver arribat, sinó de la manera que ha arribat i com s'ha sabut singularitzar i com s'ha sabut fer-se visible. Perquè diputats valencians a Madrid sempre han hagut un fum de diputats valencians, però quants coneguem, no? Però no només pel fet de no ser dels partits tradicionals, sinó perquè és que potser haver sigut un altre de compromís i no haver sabut singularitzar-se, no? I això jo crec que és mèrit d'ell i cal admetre-ho. Després, respecte al llibre, jo tenia un propòsit que va ensenyar el meu mestre, que és Joan Fuster, que és, si vols ser escriptor, la primera obligació és fer-te llegir. És a dir, o és que me conegueu per els articles de Levante o el que siga, sabeu que jo intento fer les coses de la manera més senzilla que n'hi ha, que és la més difícil de fer. I per altra banda també Baldo d'una manera o altra ho ha dit, el buscar les anècdotes. Se pot fer assaig, per exemple, de la repressió que hem patit i del paper de l'Església, que era fonamental. Però això nosaltres ho hem resolt en una simple anècdota que me va contar Baldo. Bueno, que jo també l'he viscuda, vull dir, té raó, ja està. En aquesta anècdota contem la repressió i era, per exemple, quan estava jugant en el carrer, el que siga futbol, la pilota o el que siga, i passava un retorn, una panderola de dalt a baix en la sotaneixa que portava, que ara ho mires bé i és una bragueta que li arribava del coll fins als peus, i tenies que deixar de jugar i besar-li la mà en tot el fàstic que el donava, no? Aleshores, contant només aquesta anècdota, ja no fa falta fer assaig ni explicar què collons passava en la religió en aquesta època. O, per exemple, l'anècdota, que ja ho llegireu, que quan ell fa la primera intervenció en el Parlament, que Rita anà cara a ell, o quan es va desfallir en el Congrés i això no la sabeu, això no vos la conte perquè vull que us compreu el llibre, que Camps era Camps? No, era Fabra, que Fabra li telefona a la dona i el que va dir la dona a Fabra, diu, ara toques, cabró, ara, després del que està. Bueno, la dona li va fer un repasset d'això. Bueno, doncs, això, la idea era això, vull dir, això no vol dir que el llibre no tinga serietat, no? Però es tractava de fer-lo, bueno, jo crec, segons diu la gent que ho hem aconseguit, de fer-lo visible. I sobretot procurar que aparegueren les dues veus, no? La meva veu, que parla en tercera persona, com si un narrador omniscient, no des que ho saben tot, però sí que és un narrador extern, per dir-ho d'alguna manera, i després quan Baldo introdueix la seva veu ho fa en primera persona, perquè jo crec que era necessari que apareguera la seva subjectivitat.